La ruta de tapes d'ací ha celebrat avui el concurs per a elegir la millor tapa de la comunitat valenciana. Avui, que també celebrava el Dia Internacional de la Tapa, s'ha entregat estos premis en el que el guanyador representarà la gastronomia valenciana a nivell nacional e internacional. És molt important aquesta cooperació que fem amb el sector, que és el protagonista, i en aquest sentit pues, pues, continuar treballant perquè la gastronomia sí o sí és una part essencial de la nostra identitat com a societat, com a territori i com a proposta turística. El guanyador d'este premi ha sigut Josep Palomares, cuiner del restaurant El Chiri d'Alacant, que ha sigut elegit guanyador per un jurat de gran renom en la restauració valenciana. Nos cantamos por, por la croqueta de Gambalajillo porque es algo que tenemos en el restaurante chocolate no tan elaborado, pero desgranados por ahí y darle una vuelta para que fuese un bocado con mucho producto, con las técnicas como la maltodextrina y como... Bueno, pues eso, vanguardia i tradició. La ruta Tapes de Sí ha acollit a més de 75 restaurants en este concurs per trobar la millor tapa de la comunitat, amb representants de les províncies de València, Alacant i Castelló.